Seguim amb la Rosa Romà, presidenta de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, per parlar ara més concretament sobre TV3 i Catalunya Ràdio, els canals temàtics i també el català i el futur d'aquest català que el tenim una mica en perill. En primer lloc, com rebatria des d'aquesta posició les crítiques que es fan als sous i als costos dels programes de TV3? Bé, els programes de TV3, tant els que fem internament com els que fem també amb proveïdors externs, amb les productores, tenen un nivell de cost que és o està molt per sota del que està pagant per continguts audiovisuals, Televisió Espanyola, Atresmedia o fins i tot el que paguen les plataformes tipus Netflix pels continguts audiovisuals. Per tant, és una qüestió difícil de tractar perquè una cosa és el que són els serveis informatius de la corporació i amb què els hem de comparar i l'altra és tot el conjunt de continguts audiovisuals de la corporació, inclús els serveis informatius, i quin és el nivell de qualitat de la producció audiovisual que volem tenir com a mitjans públics. Si ens comparem amb mitjans locals, amb televisions locals, els nostres costos estan molt per sobre. Si ens comparem amb mitjans que nosaltres creiem que són de referència o bé perquè són mitjans de dimensió a nivell europeu de territoris similars o perquè són de continguts audiovisuals de qualitat als quals la nostra ciutadania està acostumada a veure, de mitjans estatals o de plataformes OTTs, estem clarament per sota. Per tant, és una qüestió complexa aquest punt. El que sí que estem fent és justament dissenyar de cara a futur una estratègia en què ens permeti treballar amb models de producció diferents. És a dir, quan creem contingut, que la nostra vocació d'aquell contingut és que prioritàriament estigui difós a les xarxes socials, hem d'anar a buscar models que ens permeti abaratir al màxim els costos. Quan creem contingut, que el que aspirem és tenir una sèrie o un producte audiovisual de referència, els costos audiovisuals als quals estem situats no poden reduir-se excessivament perquè si no impactaran la qualitat d'aquests continguts. Quan va arribar es va sorprendre per trobar un TV3 o una TV3 molt adormida. Això és una crítica o un cert tarannà funcionarial que pot estar afectant la plantilla de la televisió pública? Bé, no em toca fer una anàlisi del passat i el perquè del passat ens ha portat a estar on estem, però sí fer un diagnòstic de la situació. I el que nosaltres vam observar és que per les circumstàncies que fossin, i insisteixo que no em toca a mi analitzar-les, si són fruit d'una paràlisi per un consell que estava també des de fa un temps pendent de la sortida, si és perquè té a veure també amb un procés vinculat al procés també català de l'octubre del 17, que també va acabar amb unes persones que estaven imputades, si és que tenia una altra part també de les característiques dels nostres professionals, que és una població a nivell professional que també respon a perfils professionals que van entrar fa molts anys i que alguns d'ells s'han actualitzat més amb més formació i altres estan en una situació ja pensant en la seva sortida professional perquè estan pràcticament en edat de jubilació. És a dir, les explicacions poden ser molt diverses, també la necessitat de procés de transformació interna que hi havia pendent i que des de fa 10 anys pràcticament la corporació no ha canviat ni en els canals i mitjans que té, ni amb l'aposta digital contundent que creiem que era necessària fer, ni tampoc en els models de relació amb la resta també d'ecosistema audiovisual, però la realitat és que teníem una empresa molt a l'espera que arribés un nou projecte i per tant de prendre decisions, d'adaptar-s'hi, d'innovar i d'arriscar una mica més quan l'escenari hagués canviat. Això ara ja fa uns mesos que es va produir i veiem que l'organització ens està responent en aquest sentit. Tenen clar el full de ruta, han fet un pla estratègic compartit amb l'organització i per tant que neix de baix cap a dalt i de dalt cap a baix, que per tant és compartit per tothom i per tant també l'organització crec que n'és molt corresponsable d'executar-la. Perfecte. Un dels propòsits dels nous directors de TV3 i Catalunya Ràdio, com van explicar ells mateixos els seus projectes, era una mica despolititzar els mitjans, però això és una mica complicat ja que la política forma part de la nostra realitat i no ho podem canviar. Com es pot materialitzar aquest objectiu? Sí, a mi m'agradaria pensar que nosaltres no hem de deixar de fer informació política, perquè la responsabilitat de qualsevol mitjà de comunicació, sobretot des de la vessant informativa, però també des de la vessant també divulgativa, és apropar la informació d'actualitat a la gent, i també alhora, com a servei públic, tenim una gran responsabilitat de posar en valor la importància de valors democràtics i de gestió responsable. I per tant, nosaltres sempre estem mirant com l'exercici del món de la política repercuteix en les decisions que es prenen i per tant com impacten sobre la ciutadania, i això crec que és una obligació que segueixi sent així. El que potser nosaltres necessitem també fer és recuperar aquest equilibri entre continguts que generem amb vocació de servei públic d'informació versus també el nostre objectiu d'entretenir la ciutadania, de crear continguts que més enllà d'informar-los de l'actualitat política i ser un reflex d'aquesta actualitat política, també siguin continguts divulgatius de l'àmbit científic i permetin crear vocacions científiques, també de l'àmbit cultural, també de l'àmbit d'entreteniment i de la ficció. Com diem sempre, la corporació és un dels principals instruments que tenim com a país per a la llengua catalana, i això vol dir també que tenint en compte que no hi ha mitjans audiovisuals privats que puguin fer aquesta aposta per als continguts audiovisuals de ficció en català al nivell que pot fer la corporació, tenim una responsabilitat de crear continguts d'entreteniment, de divulgació i de tantes altres vessants que la corporació han de ser-hi i que possiblement s'havien desprioritzat per donar-li un protagonisme molt gran i una prioritat màxima a més a la informació d'autoritat i política. TV3 és criticada d'igual manera pels sectors més unilateralistes vinculats a l'independentisme, però també per la part més espanyolista, és a dir, els dos extrems més polaritzats a nivell polític. Això vol dir que aneu per aquest bon camí de fer això que comentaves, aquest equilibri? Crec que anem pel bon camí de ser uns mitjans i uns continguts que arribin a tothom. I això voldrà dir que amb algunes persones hi connectarem més, i tant de bo fos amb les màximes possibles, però amb algunes persones tenen el seu dret de considerar que la informació que nosaltres difonem i els continguts que nosaltres difonem no connecten amb els seus interessos o amb la seva manera d'entendre el món. Crec que tot s'ha de respectar, però sí, crec que com a mitjans públics el rigor de la informació és fonamental, i per tant buscar aquest punt sempre tornant a l'essència del que és el periodisme, el que és la informació, del rigor per davant de l'interès d'un partit polític o d'un altre envers una notícia. Feia referència abans també al canal Super3, als canals verticals, fugir una mica d'aquesta política, sense deixar-la de fer, però fugir-hi una mica. El nou Super3 té el finançament estable per poder produir continguts i comprar-ne fora i mantenir-se com... Això que ara s'ha iniciat fa poquets mesos, aquest nou projecte del Super3? Hem d'incrementar el finançament del Super3 si volem arribar al públic infantil i al públic juvenil, i creiem des de la corporació que és clau justament també pel català i també per la cohesió social. No perdem de vista que a Catalunya la població és molt diversa i té valors molt diversos i referents culturals molt diversos també, fruit de les persones que han arribat d'altres indrets. Per tant, tenim una tasca fonamental de ser un element clau per la cohesió social, per la creació d'universos i referents comuns entre els nens i les nenes i també la població de més edat, i això necessita de recursos econòmics perquè es pugui dur a terme. La producció visual és cara des del punt de vista de servei, és molt més econòmic crear informació o contingut escrit, però nosaltres competim amb els influencers, competim també amb les altres alternatives que presenten models inclús de valors més anglosaxons, com poden ser algunes plataformes audiovisuals, i ens hem de fer un lloc en aquests entorns en els quals els nens i les nenes decideixen si el temps el volen destinar a estar davant d'una pantalla veient continguts en català, o si volen estar jugant a un videojoc o volen estar veient un altre contingut que pot tenir uns altres valors, amb uns altres estereotips, als quals com a societat hem decidit que volem lluitar-hi. Això passa també per reordenar aquests canals temàtics, i potser que el Super3 pugui aconseguir un canal 24 hores i dedicar migdia i migdia a altres temàtiques, com podria ser, per exemple, el canal esportiu? Bé, estem en procés, com havíem anunciat, de refundació i hem passat un nou pla estratègic i, per tant, ens ho estem repreguntant tot i repensant tot. El que per nosaltres preval és quin és l'impacte que generem amb els continguts que produïm. I, per tant, l'objectiu màxim és generar el màxim impacte possible, arribar a les màximes persones possibles i que, a més, transcendeixi dels mitjans des d'una visió, diguem-ne, clàssica de mitjans, no? És a dir, tenir experiències molt més transmídia que es puguin acabar, doncs, que puguin acabar, diguem-ne, capilaritzant, no? O entrant en l'entorn i permeabilitzant en l'entorn de xarxes socials, en l'entorn de presencialitat, doncs, i de proximitat, on també hi volem ser-hi, i, doncs, apostes, com l'eufòria, són un exemple del camí que volem seguir. De fet, aquesta eufòria és una mica l'exemple d'anar a la recerca de nous públics, no? S'ha vist... Perdona, digues. Efectivament, és un exemple de com, a través de la conceptualització d'un producte, però també la selecció del que són les persones precisament que hi participen, o com després tot el contingut que es genera envers aquell programa, doncs som capaços d'extendre a l'entorn de la ràdio, a l'entorn de les xarxes socials, podem acabar fins i tot generant esdeveniment i que tinguem uns concerts i omplir aquests concerts, i per tant, com acabem penetrant o formant part de les vides de les persones. I aquest és el propòsit també dels mitjans públics, tenir aquesta presència i aquest impacte sobre la ciutadania. Pel que fa als esports, cada cop és més difícil que una televisió com TV3 pugui arribar a emetre grans partits de futbol o de bàsquet o de grans competicions per les llicències. Què passarà amb aquest canal esportiu, però també què passarà amb la redacció d'esports? Bé, nosaltres necessitem professionals especialistes en l'àmbit esportiu perquè volem tenir continguts de l'àmbit esportiu. L'esport, a més de ser un tema d'interès per part de la ciutadania, és precisament una de les vies per atraure públic no catalanoparlant, perquè l'esport no hi entén de llengües i, per tant, des d'aquesta perspectiva d'integració i de cohesió social és fonamental. I també és un dels àmbits als quals et permet tenir una societat que cuida la seva salut i que, per tant, en aquest també procés de corresponsabilització en l'àmbit de la salut, una societat que fa esport és una ciutadania més sana i amb millor qualitat de vida i, per tant, també amb un envelliment a futur actiu amb més qualitat. Per tant, esport en volem tenir. La gran qüestió, com amb tot el que estem treballant i repensant, és quin esport podem tenir i a través de quins continguts promovem els valors de l'esport i apropem l'esport a la ciutadania. Tenim exemples com en el cas de Twitch, del Torquemada en el Mundial de Futbol, que ens estan funcionant. Altres exemples de programes que estem fent, com el Tot Costa, que estem fent a la ràdio i emetent per televisió, projectes que també estem pensant en l'entorn digital. Tot això ens ha de portar segurament a una transformació radical de l'oferta de contingut en l'àmbit esportiu i, per tant, haurem d'adaptar-nos també internament i organitzar-nos per dur a terme aquests continguts. Perfecte, perquè una altra manera també deies que l'esport és una de les vies per poder atreure públic no catalanoparlant, però també les coproduccions amb aquesta nova condició que hi hem posat, que les sèries produïdes amb una part de participació de TV3 puguin arribar a les grans plataformes i ho puguin fer també amb el català. És aquest també el model de futur que volem per a les coproduccions en què participa TV3? Efectivament. De fet, creiem clarament en què és fonamental el paper de la corporació en les produccions que es fan o que s'impulsen des de Catalunya perquè permeten preservar millor el que seria l'essència també de la proposta de contingut que la productora vol produir. I el paper de la corporació a vegades serà tirant endavant amb una producció que serà exclusiva de la corporació, però en altres casos, i tant de bo siguin molts, passant per un procés de coproducció amb altres plataformes o amb altres mitjans de comunicació. Això ens permet dues coses. La primera, que puguem abordar produccions més ambicioses, i que, per tant, la qualitat de la proposta que està fent el creador es respecti. I, per altra banda, el que també tingui presència en altres entorns que ens permet tenir, diguem-ne, projecció internacional, que també és fonamental. Al final, un dels papers de la corporació, com dèiem sempre, és connectar amb la nostra ciutadania, però un altre és que tota la referència cultural, social, inclús del model econòmic que tenim en el nostre territori, el puguem projectar internacionalment. Treballant amb un model més orientat a la coproducció, ens assegurem també que aquests continguts que poden ser d'interès per als nostres públics també tenen al final unes finestres al món que permet explicar Catalunya, Barcelona, la realitat en l'àmbit esportiu o la realitat en qualsevol dels àmbits, sigui ficció o sigui un programa d'entreteniment que generem. En aquest sentit també té un paper important el hub audiovisual que vol crear el Departament de Cultura. TV3 creu que hi hauria de tenir més protagonisme? Nosaltres creiem que hem de tenir una posició estratègica en el que és el hub de l'audiovisual i de la innovació. És un hub digital també, especialment, i ho creiem perquè fins fa uns anys segurament la corporació dubtava en quin ha de ser el seu pla a futur i, per tant, què vol ser dintre 10 anys, però la nova corporació ho tenim molt clar. Nosaltres volem ser referents en l'entorn digital i, per tant, si volem ser referents en l'entorn digital de l'àmbit audiovisual i també ho som ara en l'àmbit audiovisual, diguem-ne, més convencional, passa perquè tot l'ecosistema audiovisual i nosaltres sumem i generem les sinergies necessàries per impulsar també el sector audiovisual. Ja per anar acabant amb el tema del català, un dels propòsits també del Sigfrid Gras i del Jordi Borda era incorporar veus de tot arreu a la televisió i a la ràdio públiques, que no sigui una cosa tan centrista com pot ser actualment. I per aquí també passa pel fet de la tria de perfils, com es gestiona aquesta tria de perfils i si fins i tot TV3 pot arribar a ser una mica conservadora en la pantalla per triar aquests perfils. Això és un fet que passa per poder mantenir el lideratge, és a dir, es mantenen perfils que sabem que funcionen per poder mantenir aquest lideratge o cal que també es canviï aquest model que fins ara s'ha estat imposant? Bé, com dèiem, com que volem créixer i arribar a més persones, hem de trobar la manera en què puguem mantenir un equilibri entre allò que les persones que ja ens veuen volen trobar quan encenen la pantalla i són aquelles cares conegudes que els donen confiança i que, a més a més, són grans professionals, però també que les persones que fins ara no optaven tant per la corporació, per TV3, per Catalunya Ràdio, quan volien informar-se o quan volien simplement estar davant de continguts audiovisuals, també s'hi vegin identificats i vegin aquelles persones en què senten que responen a la seva realitat i mostrin una realitat de país que és molt més diversa del que era fa 40 anys. Això ens comporta a nosaltres repensar molt bé com produïm, quines són les cares que acabem associant a la corporació, a més de les que ja tenim, perquè en els darrers anys el 30% de la població que actualment viu a Catalunya té colors diversos, té realitats socials molt diverses i tot això hi ha de ser més present en la corporació perquè també donarem una imatge de modernitat, de mirada a futur, i jo crec que és fonamental. Perfecte, Rosa, doncs crec que fins aquí ho tindríem. Moltes gràcies per atendre'ns, per la trucada i per totes aquestes reflexions al voltant d'aquest futur de la CCMA que hem de veure durant els pròxims anys i que tothom m'espera d'alguna manera o altra, però pel que deies, bàsicament, es va fundar fa 40 anys i els canvis no han estat gegants. La societat ha avançat molt més ràpid que la CCMA, diríem d'alguna manera. Llavors, a veure quin és aquest futur que ens espera en quant als mitjans. Moltes gràcies per l'oportunitat de deixar-nos explicar i crec que, a més, és un projecte en el qual qualsevol ciutadà i ciutadana ojalà s'hi senti implicat i com a professionals també de la comunicació, que sou vosaltres encara més, que segur que teniu moltes coses a aportar. Perfecte. Gràcies. Gràcies per tot, Irene. Adéu. Adéu. vagi molt bé i bon acabament d'any. I bon inici. Adéu. Adéu.